Bon dia a tothom, us donem la benvinguda i passar una estona amb nosaltres. Com que no sabíem si faríem la paradeta, si podríem celebrar Sant Jordi al carrer, doncs hem pensat de fer un programa virtual i convidarem els escriptors, uns quants escriptors badalonins, en aquest programa perquè ens parlin de llibres. A més, hem convidat també en Joan Puig, que és el cofundador de l'editorial del Pont del Petroli, i ens explicarà una mica de què va aquesta editorial badalonina. Aquí tenim en Toni Fortesa, que és periodista i ens col·labora en aquest programa i ens presentarà els escriptors. Molt bon dia i us deixo amb en Toni. Gràcies, Cati. Comencem parlant precisament del Pont del Petroli, l'associació del Pont del Petroli, perquè en Paco Fanés, en Joan Puig, creen aquesta associació del Pont del Petroli. En principi és una editorial de poesia. Jo crec que això és el que creuen ells, també ho creien molts, però a partir d'aquí l'associació és quan pren forma. S'agafa tot l'ecosistema cultural que gira al voltant de la poesia, tant de poetes de la nostra ciutat com de literats del seu entorn, i a partir d'aquí publiquen. Però no només publiquen, sinó, com deien, creen tot un entorn, amb exposicions, amb festivals. Anem a escoltar-ho. Hola, el meu nom és Joan Puig i sóc un dels responsables, juntament amb Paco Fanés, de Pont del Petroli Edicions. Pont del Petroli va néixer fa 21 anys. Quan vam tenir la idea de muntar aquesta editorial, un dels nostres objectius, potser el principal, era donar veu a tota una sèrie de poetes de la ciutat que feia temps que no publicaven. No només de la ciutat, sinó també vam voler fer extensiu al nostre territori a aquesta comarca que no existeix administrativament, però que nosaltres la tenim sempre molt present, és molt real per nosaltres, que és el Barcelonès Nord. Durant tots aquests anys hem publicat més d'un centenar de títols. Vam començar amb dues col·leccions de poesia, la col·lecció de poesia Pont del Petroli i la Puça del Petroli, però aquests últims anys hem anat ampliant el nostre catàleg amb una col·lecció de teatre, una altra de narrativa i, finalment, amb la col·lecció Artefactes dedicada a les arts visuals. De bon principi, també un dels nostres objectius era, encara que ens dediquem a editar, a fer llibres, és treure la paraula de les seves pàgines. I ja a les nostres primeres publicacions vam començar a proposar una sèrie d'espectacles musicals, obres de teatre, per donar a conèixer les nostres publicacions. Això va derivar naturalment l'any 2006 amb la creació d'un cicle de poesia de Tartó que es diu Poesia i Companyia, del que ja portem 14 edicions. Com a creador, el meu camp de treball és la poesia visual. A l'editorial no fem distincions en publicar poesia discursiva i poesia visual. Tot és poesia i crec que tot té cabuda en qualsevol de les nostres col·leccions. Llavors, la poesia visual és un camp molt arrelat al nostre país. En la primera meitat del segle XX tenim autors com Junoy o Salvat Papasseit, i a la segona meitat hi ha una eclosió brutal de la mà de Brossa, Viladot i Iglesias del Marquet. Jo em considero com un hereu d'aquesta tradició i la poesia visual per mi té la possibilitat que tothom dona la possibilitat
a qualsevol que la pugui practicar. És entre aquest camí entre la paraula i la imatge, crec que qualsevol que vulgui expressar pot jugar amb aquests elements per dir alguna cosa. I crec que aquesta facilitat és un dels atractius de la poesia visual. Aquest Sant Jordi, si la plaga ho permet, estarem a Pompeu Fabra, crec, amb el nostre xiringuito de llibres i publicacions, i us demano que ens vingueu a veure el dia 23 d'abril. Salut! El segon autor que volem presentar és una autora, és l'Eulàlia Franquesa. Ella és professora, coneguda per molts, ha estat en tots els nivells educatius possibles i això li ha permès, una professora molt especial, molt propera als seus alumnes. Això li ha permès tant als alumnes parlar i escoltar una professora, com l'Eulàlia, parlar i escoltar als seus alumnes. Això li crea una base de coneixement, una base de relacions, crea una xarxa humana, gràcies a la seva professió, que és enorme. Amb el llibre que presenta, Què passa, Andrea?, precisament indaga dintre una d'aquestes vides del jovent que ella té com a alumne. Gràcies a escoltar i a saber escoltar, ens presenta aquest llibre. Hola, em dic Eulàlia Franquesa, soc de Badalona, visc aquí, de fet, i he sigut mestra i professora durant molts anys, tota la meva vida professional, fa poc que em vaig jubilar, i he escrit 2 llibres, així estic escrivint el tercer. Bé, parlem del que ens ocupa, que és l'editat l'any passat, que és el Que et passa, Andrea. Bé, primer de tot, qui és l'Andrea? L'Andrea era una alumna meva d'FP, de l'Institut Vilomara, de l'Hospitalet. Doncs que un dia va faltar classe, vam conèixer classe, un dia va faltar classe, va faltar 15 dies, era la delegada, era d'aquelles persones que es fa veure, que té una personalitat forta i tal, però bé, va faltar 15 dies i un dia casualment la trobo a un bar allà al costat de l'institut i la típic, no? Bueno, tu què, vindràs per la meva classe i tal, no? I em diu, no, és que m'ha sortit malament. Diu, el què? Diu, el suïcidi, havia estat ingressada al clínic. Són coses que realment et xoquen, no? No es dir, home, davant d'aquesta decisió compta fins a 10, el que sigui, no? Doncs, clar, et lliga molt, i a aquesta persona li vaig donar el mòbil, ens vam començar a conèixer, em va explicar tota la seva vida i tal. Realment la seva història és impressionant, no és una història de suïcidi, el suïcidi ha sigut el desencadenant, però no és una història sobre suïcidis, però sí de persones que malauradament es dona molt a la nostra societat, que porten una motxilla impressionant i que els costa molt créixer amb aquesta motxilla, i per això a vegades decideixen no créixer més i prenen males decisions. És una cosa molt grossa. I els professionals no tenim prou eines, no en sabem prou com per detectar-ho i ajudar-ho. Ens hem trobat en molts casos, si diuen que hi ha un de cada 5 nanos amb aquests problemes i hauríem de veure quants professionals han sabut detectar-ho. Bé, doncs així va néixer el llibre, és la seva història, o basada en la seva història. No podem dir que són fets reals, però sí que està basada en fets reals, amb la seva història, perquè hi ha coses que potser no hi em sap ben ella, però bé, és tot a partir del que m'ha explicat. I l'Andrea ara està a la universitat, està estudiant, treball social, i els beneficis d'aquest llibre, si és que algun dia tenim beneficis, van íntegrament per ella perquè pugui estudiar, perquè jo crec que a la societat li devem això. I això és tot. En Rubén Montanyà, que és el proper escriptor que us volem presentar, és com un home del Renaixement. Ell ha estudiat teatre, està llicenciat a l'Institut del Teatre, és guionista, és presentador. Ara, pel que ens ocupa, és escriptor. Les novel·les d'en Rubén enganxen d'una forma extraordinària. Per què? Perquè combinen de cop i volta la fantasia, se't pot colar a dintre la vida habitual, la vida convencional dels seus personatges. Amb Esferes del temps passa això. És una novel·la de misteri, una novel·la històrica, és una novel·la d'enigmes, però a més, una altra vegada, en Rubén aconsegueix que d'allò més petit, d'allò més quotidià, de cop i volta passis a la situació més inabastable i més imaginable possible. Hola a tots, sóc en Rubén Montanyà i sóc l'autor de Les Esferes del temps i de la seva traducció al castellà, Les Esferes del tiempo, publicats per l'editorial La Galera. Amb aquesta novel·la he guanyat el Premi Joaquim Ruyra 2020. Les Esferes del temps és un homenatge a la literatura gòtica
i a les novel·les de ciència-ficció del segle XIX, i ens situa a Barcelona l'any 1888 durant la celebració de l'Exposició Universal. En aquest llibre hi trobareu pràcticament de tot. Hi ha aventures, hi ha història, ocultisme, profecies, espiritisme, poders sobrenaturals i també un invent que és capaç de canviar el curs de la història. El protagonista és aquest d'aquí, en Domènec, que és un jove orfe que treballa en un espectacle itinerant de fenòmenos, on l'exposen com a raresa per les cicatrius que cobreixen la totalitat del seu cos. En Domènec haurà de descobrir quin és el seu lloc al món per ser capaç de salvar la ciutat d'un greu perill, un assassí que deixa petrificades a les seves víctimes. La meva intenció quan vaig escriure aquest llibre era que fos un viatge enrere en el temps, i perquè el viatge fos més real, vaig optar per fer parlar els personatges amb el català que es parlava a finals del segle XIX. Per mi era importantíssim que, tot i que és una novel·la de gènere fantàstic, els personatges calia que fossin el més creïbles i el més reals possible, i per tant volia que s'expressessin també tal i com es feia llavors. En aquest sentit, també he volgut ser molt fidel als fets històrics i he inclòs personatges reals que tenen un paper molt important en la història, com ara l'Eduard Toda, que és una figura interessantíssima i que és considerat el primer egiptòleg català i espanyol. Res més, només em queda desitjar-vos un feliç Sant Jordi i que sigui de la manera que sigui el puguem celebrar tots com sempre, compartint i gaudint de la literatura. Una abraçada ben forta. Adéu. l'Eva Santana, vinculada al diari Ara, al suplement d'educació, vinculada a la revista dels súpers. Ella és escriptora, és il·lustradora, però el protagonista ara, el que volem parlar, és de l'Oriol Pelacanyes. És un dels seus personatges. És un personatge, només perquè us feu una idea del poder i de la força que té l'Oriol Pelacanyes, que era protagonista d'una sola història, porta protagonitzats una pila de llibres. És un nen ingenu, un nen que sempre té bones idees, però que diem que aquestes bones idees, més que bones idees, té bones intencions, perquè les idees, diguéssim, que sempre acaben amb unes quantes complicacions, unes aventures espectaculars i dintre un marc familiar també bastant peculiar. Hola a tothom, soc l'Eva Santana, escriptora de Badalona. Els dos llibres que promocionarem aquest any, que són els dos darrers que he publicat, són de la col·lecció de l'Oriol Pelacanyes, són aquests dos, per nois i noies de 9 a 11 anys, són llibres d'humor. Els nanos em diuen que s'ho passen molt bé llegint-los. Hi ha un munt d'històries amb temes diferents, a cadascú li agrada més una història o l'altra, depenent dels seus interessos. I aquests dos són els darrers que hem tret, tancats a l'Escape Room i l'Oriol als Jocs Olímpics o no. Espero que us animeu a comprar-los, a llegir-los sobretot, a regalar-los i que passeu un bon Sant Jordi. I en Rafa Burgos és un dels periodistes top que tenim al país i, a més, el tenim aquí, a la nostra comarca. Ell és un periodista, com dèiem, espectacular, capaç de tancar-se mesos dintre el seu despatx per tant de desentrellar qualsevol enigma que amb ell se li planteja. És un home de cultura, és un home de teatre, és un apassionat de la seva feina. És capaç, com dèiem, d'indagar i de posar paraules en aquells espais més foscos, més desconeguts de la nostra política o de la política de l'economia del nostre país. És capaç, com dèiem, de posar paraules en allò que molts de nosaltres desconeixem i que per molts de nosaltres seria inabastable poder-ho entendre. Com dèiem, no només hi posa paraules, sinó que ho desentralla tot, ho desfila tot de manera que ho puguem entendre. És un verdader plaer i jo crec que fins i tot és una obligació llegir el que publica Rafa Burgos. Hola, què tal? Em dic Rafa Burgos, soc historiador i periodista i m'agradaria presentar-vos els meus dos darrers llibres. Comencem, si us sembla, per un titulat L'orgia diplomàtica, ambaixadors i cònsols al descobert, del que estic molt content perquè va ser el primer cop que algú ficava el nas dintre d'un món en un principi molt tancat. Heu de pensar que Barcelona és la tercera ciutat del món, no capital d'estat, amb més
consulats després de Nova York i Hong Kong. Per tant, això és el que en un principi em va sorprendre i vaig començar a estirar del fil. I em vaig trobar personatges tan curiosos com, per exemple, el Joan Gaspar, que és cònsol honorari de les illes Seychelles, que és un paradís fiscal, i així anar fent amb molts d'aquests empresaris catalans que tenen el títol de cònsol honorari. S'ha de diferenciar del cònsol general, que el nomena, diguéssim, un estat en ambdós casos, però un és de carrera diplomàtica, i els cònsols honoraris, que n'hi ha molts a la ciutat de Barcelona, acostumen a ser empresaris, i la pregunta que jo em vaig fer és quin interès tenen aquests empresaris, que en un principi no cobren diners, per ser nomenats per determinats països, molts d'ells africans, i que tinguin aquesta representació. I hi ha coses realment que em van sorprendre, i tot i les dificultats de tirar endavant una investigació com aquesta, i fins i tot l'intent del silenci mediàtic per part d'alguns mitjans perquè això no es conegui, diguéssim que gairebé un any després em va fer molta il·lusió veure com alguns mitjans dels que, per exemple, no els van voler informar sobre aquest fet, sí que informaven, per exemple, d'una investigació que va dur a terme els Mossos d'Esquadra, i finalment van ser imputats 3 cònsols honoraris de Barcelona, en concret els cònsols de Mali, Albània i Croàcia a Barcelona, per un presumpte cas de blanquejament de diners en què hi hauria implicat un membre d'un grup, diguéssim, molt conegut a Barcelona, que és el clan dels Jodorowsky. Això per una banda, i per una altra, el darrer llibre, també publicat per la mateixa editorial, Polen Edicions, es titula Els amos del Passeig de Gràcia, i és un llibre on parlo d'aquesta avinguda modernista molt important, on s'hi ha acabat instal·lant el luxe i on va ser el punt on la burgesia, des de fa més d'un segle, va decidir construir els seus grans palauets. Jo, però, ho he volgut fer, aquesta investigació i aquest llibre dels amos del Passeig de Gràcia, una radiografia del poder des de 3 punts de vista. Des del punt de vista històric, quins són les famílies propietàries o que van anar a viure i encarregar aquests edificis als grans arquitectes modernistes. Un segon punt, que seria quin patrimoni arquitectònic i artístic tenen i encara conservem. I un tercer, que crec que és una miqueta la part que jo aporto nova, és qui són els amos actualment d'aquests locals comercials o d'aquests edificis del Passeig de Gràcia, perquè hi ha molts fons d'inversió internacionals que han decidit invertir-hi, comprant edificis sencers o per fer-hi hotels o per fer-hi apartaments de superluxe, però també personatges i noms tan coneguts o no, com per exemple els Gallardo, de la farmacèutica Almirall, l'Isaac Andic, propietari de Mango, i per sobre de tots ells, hi ha noms molt sucosos, per cert, us recomano la lectura, però com us deia, per sobre de tots ells, l'Amancio Ortega, el propietari d'Inditex, d'Indústries del Disseny Textil. Només perquè us feu una idea, a l'edifici on es troba Apple, l'arrencada del Passeig de Gràcia des de Plaça Catalunya, tot l'edifici és seu. Hi ha un hotel de la cadena Iberostar, de fet li té llogat la majoria de l'edifici a la cadena hotelera Iberostar, i el local, que també és seu, li té llogat a l'Apple, com us deia. L'Apple li paga un lloguer anual de 4 milions d'euros només per ser-hi allà. Per tant, no és només per que us feu una idea de la importància que tenen aquestes inversions, aquests fons d'inversions en aquest espai com el Passeig de Gràcia. Per tant, 2 recomanacions, l'Orgia Diplomàtica i els amos del Passeig de Gràcia. Si voleu trobar-les, aneu a les llibreries o fins i tot a les biblioteques, que també podeu trobar algun exemplar. Per part meva, una salutació cordial a tots vosaltres i que acabeu de passar un bon dia, una bona diada de Sant Jordi. Una salutació cordial i moltíssimes gràcies. Ostres, Cati, espera, que em poso la mascareta. Doncs, si et sembla, Toni, ens acomiadem de tots els que ens hagin estat aquí escoltant i veient, i doncs gràcies a les escriptores i als escriptors, i gràcies a tu, Toni, t'ho mereixes. Gràcies.